No hi ha reptes fàcils. Qualsevol repte és un gran somni. I el Montblanc s'ha idealitzat, però amb raó, no perquè tingui 4.810 metres, sinó perquè és una muntanya carismàtica de la capital dels Alps, que és Chamonix. Boira, no veiem res. Bueno, no sé si era millor o pitjor no veure res. La qüestió és que vam començar a pujar l'aresta i allà hi havia trossos de pedra, trossos de gel. Y salimos del valor. Vimos que el tiempo era muy malo y no sabíamos si volver para atrás o seguir hacia adelante, porque estaban llegando cordadas que habían intentado subir a la cima y se habían vuelto. I bueno, jo vaig decidir, escolta, mira, fins on hagin arribat ells, com a mínim nosaltres també hi hem d'arribar. I així ho vam fer. Nosaltres vam començar a pujar amb la mentalitat de que no arribaríem a dalt del cim, perquè en un moment o altre ens arribaríem a aquell tope. El repte és poder arribar al cim. El repte d'una ascensió és la superació d'un mateix per la pròpia satisfacció, sense afany de guanyar res, sinó simplement pel fet de voler disfrutar aquella fita que t'has proposat.